Hola, molt bona vesprada. Sí, estem un dia més en el, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Saludem en el test de magazine a Telesafor. Avui t'anem a fer també referència, perquè ja sabem que aquesta setmana la tensió informativa està en la Fira Internacional de Turisme. I en parlar de turisme, així a la ciutat de Gandia i al terme municipal de Gandia, es parla molt de medi ambient, perquè cada vegada estem més en valor, estem més en compte els nostres paratges com un atractiu per a l'activitat turística, que ja no només busca la platja, sinó també l'interior. I en aquest interior tenim paratges fantàstics, que, en els quals es treballa des del govern municipal. I per això volem conèixer aquestes línies de treball que es fan, en concret, des del Departament de Gestió Responsable del Territori. I tenim amb la seva responsable, la regidora d'aquesta àrea municipal, Alicia Izquierdo. Alicia, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya com a director general de Medi Natural, Dani Muñoz. Dani, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ens tornem a veure per a parlar de medi ambient, del treball que es desenvolupa. Bueno, per cert, he dit jo que les mirades estan posades totes en Fitur durant esta setmana, i allí demà, precisament, vosaltres se n'aneu, perquè, clar, es vende l'activitat turística, el producte turístic i el que deia jo, perquè Gandia té molt a dir, no? Pel que fa al medi ambient. La veritat és que jo vaig com a regidora, en este cas, Dani no m'acompanya, i vaig, no he anat, és a dir, és el cinquè any que soc regidora coincident en Fitur, no he anat ningun any, la veritat. No he anat ningun any perquè nosaltres, com a responsable polítics, crec que anem a Fitur també a fer faena, i jo, pues, en les àrees que portava anys anteriors, no havia tancat reunions de faena. Però justament tenim una reunió amb diferents empreses sobre el tema del bike friendly, del tema de turisme, de cicloturisme, de turisme de bicicleta. També algunes sobre avistament d'aus, de birdwatching, que també és una activitat vinculada al tema de l'ecoturisme, la gent que ve a veure, pues això, avistament d'aus, papallones, també tancat en empreses privades i en algunes altres ciutats. I sobretot també perquè dins del pla estratègic de turisme intel·ligent, una de les branques o un dels eixos importants és el turisme sostenible, que és una de les coses que nosaltres volem portar com a ciutat de Gandia, sí, i que anem a portar a Fitur. I ahir realment teníem molts projectes presentats, com el projecte de les sendes verdes i de l'anella verda de Gandia, i bueno, ens han comentat que ens havien seleccionat el projecte en un acte, i aleshores pues, assistirem a l'acte a veure què passa un poc, i a veure si ens fan una menció de reconeixement pel projecte i tal, i tenim alguna cosa de sort. Però és a dir, realment assistim des del nostre departament perquè creguem des del govern de la ciutat en els recursos naturals, en el patrimoni natural i el patrimoni cultural del terme de municipi de Gandia i de la comarca de la Safor com un dels atractius que enriqueixen també el turisme un poc més tradicional de sol i platja de la ciutat, i perquè efectivament l'eix de la sostenibilitat pensem que és una de les línies que s'ha de treballar dins del turisme, no sols a Gandia, sinó a nivell mundial. Si al final no fem de l'activitat turística una activitat sostenible i respectuosa amb el medi, resulta que acabem carregant-nos aquest medi que justament volem anar a visitar quan fem turisme. A més, el que dèiem, en aquests productes turístics, el que dèiem, sí, la gent vol vindre a la platja, però també hi ha molts espais en que és zona de muntanya, i ahir hem de parlar d'aquest ecoturisme, en el qual hi ha una línia de treball molt important, que és la millora, condicionament, senyalització, perquè comptem amb importants senders naturals, no?, en el nostre sí. Espai, que s'han de treballar i acondicionar. Sí, efectivament, nosaltres tenim la gran riquesa de que el nostre territori és molt ampli, té una diversitat d'hàbitats, i tenim la sort de tindre, pues, en aquest cas, un sistema forestal en un paratge natural, que és una figura important de protecció, i en aquest paratge existeixen diverses sendes que porten, pues, pujar al cim del Mont d'Úber o a fer unes circulars al voltant de la cova del Parpalló, etcètera, etcètera, no? En aquest sentit, el que hem fet ha sigut pues, senyalitzar totes les sendes que ja feia temps que estaven fetes i s'havien anat renovant tot aquesta senyalítica que fent-se malbé en el temps, i hem aprofitat per homologar altres senders i anar ficant en llocs molt, diguem, molt de bona visibilitat, alguns miradors, que entra dins d'una altra iniciativa que tenim, que és el Pla de Miradors, de manera que la gent que camine per el territori tinga, doncs, eixa interpretació del territori. Al final, en eixos panells, el dona a conèixer el lloc que estàs xafant i la seva riquesa, tant cultural com
com ambiental. Mm. A més, estem parlant d'informació que inclou còdics en espais, inclou còdics QR, que és informació directa i, a més, en diversos idiomes. Això va estar molt interessant perquè des del Departament de Turisme van rebre una subvenció econòmica justament per a potenciar el tema del turisme de natura, no? El turisme al medi natural, i ens van telefonar a nosaltres perquè col·laborarem amb ells realment en l'elaboració del contingut, que bàsicament, bueno, jo crec que Dani, tu i també, en aquest cas, l'arqueòleg municipal, per la part patrimonial i històrica i cultural vau ajudar. Clar, això s'ha convertit en uns panells físics també posicionats en diferents llocs que marquen les sendes. El que tu dius del QR, damunt te redirecciona i ho pots trobar en anglès, en francès, en castellà, en valencià, és a dir, que està pensat justament també des de la vessant multilingüística. Sí, et dirigeix a la pàgina de Visit Gandia, que és on està tota la informació de tot el damunt te pots descarregar els tracks, és a dir, que te pots fer fins a les descàrregues i tu després amb un GPS, amb el mòbil mateixa, pots anar seguint el geoposicionament, que se diu. Claro, així per no perdre't i també per a que la gent també puga tindre aquesta ajuda d'anar a soles un poc visitant el que són les sendes. O sigui, que jo crec que és un altre dels projectes un poc que reflecteix la col·laboració i la cooperació entre el Departament de Turisme i el de Medi Natural. Tema transversal, tan important, que sempre s'ha de tindre en compte. Pel que fa a aquesta línia de sendes naturals, crec que hi ha una novetat, que és una ruta equestre. No, que sí. Es du a la Marjal, crec. Sí, sí, hem volgut innovar una miqueta perquè no és molt comú que els municipis tinguin rutes homologades equestres, sí. I hem utilitzat, en aquest cas, la Marjal de Gandia, que és una zona doncs, que té un recorregut ampli i que és plana, que és fàcil, té un sender fàcil, i hem homologat, hem arribat a un acord amb la societat d'equestre, crec que és a nivell estatal, i hem, la mateixa ruta, la famosa ruta entre Senill i Borró, que partix des de l'Alqueria del Duc, des del Parc dels Ullals, i roda a la Marjal, fa una circular, i bueno, pues, esta vegada tindrem homologada, també està a la pàgina web, i les persones que vulguin vindre a visitar la ciutat i fer un passeig en el seu cavall pues, trobaran les marques i tota la ruta totalment marcada. Clar, estem parlant del Marjal i precisament el centre d'interpretació de la Marjal i el centre d'interpretació del Parpalló en la cova del Parpalló Borrell són dos espais que teniu, és un poc la línia, una de les línies de treball pròximes, de futur pròxim, que és renovar, no?, aquests espais. Perquè és important l'espai en si, el paratge, però també el posar-lo en valor i el vendre o informar, no? Sí, es va crear un projecte en l'anterior legislatura amb el company Xavi Ròdenas que s'anomenava la Xivega, encara treballem amb aquest concepte, que és la xarxa d'espais, d'infraestructures verdes de Gandia, tu no m'imagino, però Xivega sona molt més xulo, després com ho expliques. I ahir tenim dos centres d'interpretació molt interessants, un és el del paratge Parpalló Borrell, que inclou també un poc una sala xicoteta, que parla també de la cova del Parpalló, que segur que és un atractiu quan parlem de patrimoni, doncs una cova prehistòrica doncs molt, molt important dins també ja només del conjunt de tota la península ibèrica i d'Europa, és un punt de referència per les característiques i la qualitat de les peces, de les plaquetes gravades que en el seu dia se van trobar en les excavacions. I després tenim el centre d'interpretació, el que anomenem Aula de la Natura, perquè igual la gent ho coneix més així, que està en la zona de l'Alqueria del Duc. En el seu dia foren dos propostes pioneres realment com a centres d'interpretació, però és de veres que ja tenen els seus anys. I igual tenen més de 10 anys, no ho sé, jo crec que ho estàvem parlant abans i tenen ja com molts anys. Toca tirar rima. Clar, aleshores, quan parlem de renovació, del que estem parlant és que estem fent un estudi ja i elaborant un projecte justament per a renovar, bueno, alguna cosa a nivell d'infraestructura perquè s'ha quedat un poquet vella i sempre es ve invertir per a que els edificis pues, estiguen en bones condicions, però sobretot parlem del contingut expositiu i dels recursos didàctics que podem trobar dins dels dos edificis. Això sempre està xulo perquè molta gent de vegades diu, bueno, és que he anat moltes vegades i sempre trobo el mateix, però això al final també és un impuls més per tornar a recuperar, podríem dir, l'il·lusió per tornar a anar a veure centres d'interpretació, perquè anem a trobar material noves tendències expositives, nous temps. Sí. Però més atractiu si cal, no? Per atraure a la gent. Un poc més innovador i un poc més actual. Sí. També. Una dada. La ciutat de Gandia compta amb 23 metres quadrats per habitant perquè fa zones verdes. Aquesta xifra du a dir que Gandia duplica les recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut pel que fa a zones verdes. Satisfacció absoluta. Pues sí. Perquè sempre parlen de que la zona verda són els pulmons d'una ciutat. Gandia podem dir que té un pulmó saludable?
Sí, a més ens van presentar també, ens van fer un reconeixement, no fa molt, del projecte Viles en Flor, en la que reconeixia justament la qualitat que teníem i els metres quadrats de zona verda. És que clar, quan parlem de zones verdes, igual Dani també ho explica un poc millor, la importància justament de tindre zones verdes. Quan parlem de zones verdes també parlem de parcs i jardins, però també parlem de zona verda des del punt de vista de la natura en el seu estat pur total, des de la muntanya, dels barrancs, tot el que implique. Tot això al final no deixen de ser pues, els espais que realment mantenen l'oxigen i la qualitat de l'aire considerable en la ciutat on es viu. Un indicador de salut de la població i de la ciutat. Esteu veient, per exemple, ara el problema que està així en els incendis d'Austràlia. Però, bueno, jo crec que tots portem així com unes setmanes, no?, en el problema dels incendis de l'Amazonia, d'Austràlia. Justament s'està parlant de que un dels grans problemes que estan tenint en la ciutat és que tota la pèrdua de zones verdes i dels incendis està ocasionant un descontrol en la qualitat de l'aire i això porta problemes de respiració, sobretot la gent major també que sol tindre amb l'edat o la gent que té malalties. Sempre sol augmentar el risc de les malalties en la població, podríem dir-ne que nosaltres estem bé, per tant, les hem de cuidar i les hem de mantindre vives. Hem de dir que l'actual percentatge és el 23 metres quadrats per habitant de zona verda, supera, perquè l'OMS marca una mitjana de 10-15, aquest és el marge, i enguany s'espera, amb el pla d'ombres, es preveu arribar als 27 metres quadrats. Per tant, continuo treballant en aquesta línia. Clar, la idea, ja et dic, que una de les mesures que tenim a l'abast per a combatre els efectes del canvi climàtic és implementar zones verdes. La zona verda no només actua sobre la salut de les persones, tant a nivell psicològic com físic, no?, perquè proporcionen els beneficis per a poder viure. Per tant, això és la línia a seguir. Tenim que seguir plantant verd, tenim que seguir naturalitzant les ciutats, hem de seguir cuidant la natura que ens envolta per la nostra pròpia salut i per a mitigar aquests efectes que estan acasant-nos, no? Com són aquestes altes temperatures, aquesta falta de la disponibilitat d'aigua, tot la vegetació, els arbres ens ajuden a tindre aigua neta, a tindre salut, a tindre oxigen. Per tant, seguirem en cada pas que fem, en totes les infraestructures que fem, tenim sempre anexada arbres, no? Si ara anem a fer una en la campa del Gregori Mayans que va asfaltar-se, arbres, que anem a asfaltar un carrer nou, arbres, que anem a fer una remodelació de no sé què, arbres. És a dir, el futur passa per això. Sí. Bé, nosaltres ho tenim ben clar. Dona gust veure que responsables polítics municipals, en aquest cas, tinguin responsables polítics i els treballadors tècnics, tinguin tan clara aquesta qüestió, aquest aspecte d'aquesta realitat que és el canvi climàtic, de la realitat que és els efectes del canvi climàtic i de la realitat de la necessitat de fer front a això i prendre actuacions clares, fets, perquè després veiem cimeres internacionals que es parla molt, però sembla que no s'arriba a ningun acord o s'ha d'allargar la cimera de reunions per a intentar arribar a establir un acord quan la realitat és evident. Per tant, almenys des de l'administració més pròxima, que és l'Ajuntament, en aquest cas de Gandia, es treballa al respecte, perquè tu ho acabes de dir. El tindre zones verdes, ampliar, és una de les línies de fer front a aquest canvi climàtic. De fet, en un programa d'esta casa, en l'anàlisi, amb la nostra companya Marina Vallès, vas participar, Dani, com a director general de Medi Natural, i es parlava què es pot fer des d'un ajuntament per a fer front als efectes del canvi climàtic. I es pot fer molt al respecte. Una altra cosa, per exemple, que estem fent també, que igual sembla, és el que diguem sempre. Moltes vegades pensem, bueno, si jo faig això, perquè jo igual ara el que vaig a contar, bueno, per exemple, estem modificant tota la flota de vehicles municipals, ja canviant-la per vehicles elèctrics, almenys en el nostre departament. Per exemple, la contrata de parcs i jardins va ser una de les primeres contrates que ja estipulava clàusules medioambientals, que això era molt important. Te poso dos detalls. Tota la maquinària que s'utilitza en les contrates de parcs i jardins, parla de furgones, cotxes, bufadores, talladores, són màquines elèctriques, ja no gasten combustible. I després tots els productes que utilitzem ja són productes respectuosos amb el medi ambient i amb les persones, és a dir, ja estan totalment lliures i són productes totalment ecològics, és a dir, que ja hem eliminat també l'ús dels químics que poden arribar a produir algun problema, doncs fins i tot en els gossets quan van pels parcs que podien arribar a xuplar algun producte. Això també és una mesura
molt concreta respecte a l'eliminació del CO2, ser exemple en este cas. I el que volia dir és que igual algú diu, home, pues només en això no anem a salvar el món. Bueno, només en això ja ho sé que no, però en totes eixos aixons, o sea, vull dir, en totes les xicotes tot coses... Totes les pedres fem una paret. Tot suma. A petit nivell. Jo explicava en el programa aquest que es fa referència, explicava que ara que es parla molt de les ciutats intel·ligents i està molt de moda aquests termes de slow city i tal, jo explicava que la tecnologia més eficient, la més avançada que n'hi ha avui en dia per a combatre el canvi climàtic és un arbre. Un arbre és la tecnologia total, absoluta, perquè el que fa és agafar el que contamina, és a dir, el diòxid de carboni i ens dona oxigen. No hi ha cap tecnologia que li faci sombra. I la segona alta tecnologia és una bicicleta. Una bicicleta és alta tecnologia perquè no contamina absolutament res. És una forma de mobilitat neta. En aquest sentit, nosaltres, des de Medi Natural, el que fem és cuidar el nostre medi natural. Cuidar-lo en la mesura que podem és intentar ampliar-lo, que n'hi ha més zones verdes, com hem comentat abans, però sobretot cuidar-lo perquè siga capaç d'absorbir aquests impactes, aquest CO2. Nosaltres tenim 540 hectàrees en el paratge natural, 540 hectàrees de vegetació. Si calculem el que és capaç d'absorbir una hectàrea de vegetació, ens donarem que al cap de l'any són tones i tones de diòxid de carboni que estan els boscos treballant, estan cuidant la nostra salut. La nostra obligació és cuidar aquestes muntanyes, cuidar tota la vegetació, la de les marjals, la de tot. I a més, comentaves en aquest programa que també una altra de les línies que es podria treballar per fer frontera, augmentar o millorar la funcionalitat dels marjals, també per a treballar contra el canvi climàtic. Veiem que es pot fer molt, com dèiem. A més, en referència al tema de l'ús de la bicicleta, comentaves al principi que en Fitur, una de les reunions que tenies previstes com a regidora, cicloturisme, per a fomentar aquesta pràctica. Estan les vies verdes. Que és bona per al medi ambient i per a la nostra salut. Sí, no, i perquè hi ha molta gent que li agrada realment viatjar en bicicleta. El tema del bike friendly és que és un segell que moltes vegades se fica a les ciutats o als establiments. Ja que estem en l'hotel Bairen, diré que l'hotel Bairen és un hotel que té l'etiqueta bike friendly. Efectivament. És cert, perquè el seu director és una persona que li agrada molt la bicicleta, ho sé perquè hem parlat moltes vegades. Això implica que la gent que viatja, per exemple, en bicicleta, sap que pot trobar locals on les pot guardar, les pot netejar, si fins i tot se punxa una roda el poden ajudar a tal, i per tant són locals que els agrada tindre turistes. Això cada dia anirà a més. Nosaltres tenim un territori molt amable a nivell climatològic, encara que sent que fa un poc de fred, estem al Mediterrani, és a dir, nosaltres tenim un clima boníssim. Si pensem en els turistes centroeuropeus o del nord d'Europa, per a d'ells estar, per exemple, a 6 o 7 graus és fins i tot una bona temperatura. I és gent que viatja en altres èpoques de l'any, no saps, exclusivament en l'estiu, i per això també estem ahí. Són altres maneres de concebre un poc, també. Efectivament. Hem d'anar posant el punt i final. Però, de la forma més ràpida possible, l'educació ambiental, que també treballeu, s'amplia, arriba a les escoletes. Sí, la veritat és que tenim una xarxa d'ecoescoles molt xula, en 4 anys s'ha anat treballant molt, en aquest moment tots els centres educatius de Gandia estan integrats en la xarxa d'ecoescoles, estem supercontents. Havíem arribat a tenir fins a 13 programes d'educació ambiental, en tenim 15, hem ampliat 2 programes encara més. L'últim el va presentar, que va ser aromàtiques a l'escola i el de compostatge a l'escola, i crec que fins i tot el programa Estrela d'enguany ha sigut el d'Horts a l'escola, perquè jo crec que tots els centres educatius de Gandia s'han sumat a aquest programa. Volen un hort en l'escola. Però el més xulo de tot és que ara també la xarxa d'escoletes de Gandia també se vol sumar i ha entrat dins el programa de la xarxa d'ecoescoles, ara seria la xarxa d'ecoescoletes, i no tots els programes, perquè hi ha alguns que per edat no es poden realitzar. Hem d'acabar fent una regidoria d'educació ambiental. D'educació ambiental directament, i se van a sumar un munt d'activitats també, com el dia de l'arbre, i tindre plantes a l'aula, els arbres a l'aula per poder cuidar-los, i altres tipus d'activitats. Ja saps que al final l'estima pel medi i la conscienciació pel salvar el planeta, i ara això estem veient que les generacions joves ens estan donant... jo crec que exemple als majors, naix sempre des de l'educació i des de, efectivament, des de ser conscients des de xicotets de viure'l, no? Anar a la natura, conèixer-la, estimar-la i... Molt bé, hem de posar el punt final. Alicia, Dani, moltes gràcies. Bon viatge, en el teu cas, Alicia, a Fitur. Gràcies. A vendre, a posar Gandia ben alta en el llistat del que és l'activitat ecoturística i el turisme sostenible, que d'això en Gandia, la veritat és que podem donar exemple en més de 4 ocasions. Moltíssimes gràcies i a seguir treballant pel medi ambient. Moltes gràcies. Gràcies.
Posem el punt final. Volíem dedicar aquest programa, ja que esta setmana es parla de turisme, gràcies a aquesta Fira Internacional de Turisme, FITUR, a Madrid, que es desenvolupa durant tota la setmana, a aquest producte, a aquest treball que es desenvolupa des de l'Ajuntament de Gandia pel que fa al turisme sostenible, l'ecoturisme. Ja veuen, moltes línies de treball. Per la nostra part, no res més. Es diem fins a la pròxima, des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, de la platja de Gandia. I si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, ací, en Telesafor.